En Comú Podem revalida la victòria a Terrassa, tot i perdre 3.200 vots. Tots els partits perden vots, excepte Esquerra, que en guanya 700, i el PP, 1.341. El PSC es manté segon, mentre que Ciutadans recula a la quarta posició. Convergència Democràtica de Catalunya és la sisena força més votada a la ciutat. Bona tarda. Les instal·lacions de l'Atlètic acullen a partir de demà la cinquena edició de la Yellow Cup. Les joves promeses del tenis espanyol participen en aquesta competició que per tercer any és campionat d'Espanya per equips. Hi prendran part 370 jugadors de tenis procedents de les diferents federacions territorials amb un alt nivell. 15 persones van gaudir dissabte de la música del Jardí de Fàtima en una terrassa de la ciutat. Eren els primers espectadors del Terrassa Secreta que proposa una nit de cultura en un espai que es manté en secret fins al moment de l'espectacle. En Comú Podem torna a guanyar les generals a Terrassa. La coalició d'esquerres ha aconseguit el 28,42% dels vots dels terrassencs. El segon partit més votat és el PSC, Esquerra tercer, Quart Ciutadans, Cinquè PP i Sisè Convergència Democràtica. El panorama electoral d'aquestes generals a Terrassa no ha canviat massa respecte al resultat del 20D, això sí, amb alguns matisos. En Comú Podem segueix sent la primera força després de rebre 28.602 vots, però en perd 3.200 respecte al desembre. En percentatge es manté en el 28%. Al darrere es conserva el PSC, que també perd vots. Ara n'ha rebut 18.130, 1.175 menys que el 20D. El percentatge de vot es manté en el 18% amb un lleuger increment. Esquerra passa de quarta a tercera força per davant de Ciutadans i és un dels pocs partits que guanya vots gairebé 700. Els republicans han rebut aquest 26J, 14.924 suports, un 14,8% del total, dos punts per sobre que el 20D. Ciutadans és el partit més castigat per la repetició de les eleccions, perd gairebé 4.000 vots i es queda amb 12.776 suports i un 15% dels vots. El PP avança Convergència i es situa en la cinquena posició. És l'altre partit que guanya vots, 1.341. Aquest cop li han donat suport 12.355 electors, un 12,3% del total. A la cua dels grans partits es queda Convergència, ara sense reagrupament ni demòcrates de Catalunya. Ha perdut 1.800 vots respecte a la democràcia i llibertat del 20D. Els nacionalistes tenen ara 10.509 vots, un 10,4% del total. Pel que fa a les candidatures minoritàries, el PACMA ha rebut gairebé 2.000 vots, 500 més que el desembre, un 2% del total, mentre que Recortes Cero i el Partit Comunista del Poble de Catalunya estan per sota dels 400 suports. I a Terrassa la participació en aquestes eleccions generals ha estat baixa i s'ha situat 6 punts per sota la del 20 de desembre. La participació més alta s'ha registrat al districte primer i la més baixa al segon. La participació en la repetició de les eleccions generals cau 6 punts a Terrassa i se situa al 66,10% respecte a les eleccions de desembre del 2015 suposa un descens del 6,18%, ja que aleshores van passar per les urnes un 72,28% dels ciutadans. Aquest 26J han exercit el seu dret a vot 101.143 persones. L'abstenció ha estat del 33,90%. Això vol dir que 51.882 electors s'han quedat a casa. Al desembre, l'abstenció es va situar al 22,72%. A Catalunya, la participació ha baixat un 3%. En canvi, a Espanya s'ha mantingut i només ha variat unes dècimes. A Terrassa, per districtes, es repeteix la tendència a la baixa a tots. Així, al districte 1, la participació es queda en 64,33%. Pel que fa al districte 2, han votat un 57,63%. Quan al districte 3, aquest 26J, han votat 59,99% dels veïns. I pel que fa al districte 4, han votat 62,16%. També el districte 5 pateix una baixada de participació amb el 62,74%. Finalment, el districte 6 manté la tendència general de tota la ciutat i registra un nombre de votants del 60,12%. Per barris, el més participatiu en aquestes eleccions generals ha estat l'antic poble de Sant Pere, amb un 69,82. A l'altre extrem del registre trobem Vilardell, que amb un 42,26% de votants se situa en el darrer grau de la llista. En Comú Podem guanya per segona vegada, com dèiem, consecutiva, unes eleccions generals a Terrassa a més de 10 punts de la segona força més votada i duplicant a la tercera. La formació també ha revalidat el triomf a Catalunya. Això demostra, segons els seus representants, que la ciutadania valida el projecte i esperen que el PSOE s'assumi a les forces del canvi. Entenem que la ciutadania de Terrassa torna a reafirmar en Comú Podem i creiem que per extensió a Terrassa en Comú, com les forces que poden liderar el canvi en primera instància a Terrassa i en una instància més superior a la Catalunya, i Espanya. Hem revalidat el, els els mateixos resultats que el 20 de desembre i i hem guanyat les eleccions a Catalunya. Això demostra també una força de canvi, eh, valida el projecte de de en comú podem a nivell de Catalunya i per tant ens eh ens ens obre un escenari interessant. Ara veure també a la resta de l'Estat amb els resultats obtinguts i eh i a veure què fa el PSOE i dir que està una mica a les seves mans eh, si pacta i fa gran coalició o si, o si suma amb les forces del canvi. El PSC millora en mig punt percentual el resultat del 20D de a Terrassa. Les coses queden pràcticament igual per a aquesta formació a nivell local. Però a nivell estatal, els seus dirigents recriminen a Unidos Podemos que no s'assumessin al pacte amb el PSOE per formar govern en les passades eleccions i els demanen ara que reflexionin. De cara al futur, el primer secretari de la Federació del Vallès Oest del PSC, Amadeu Aguado, afirma que el Partit Socialista continuarà apostant per l'encaix de Catalunya en un estat federal. Bé, doncs a Terrassa podem dir que percentualment, pràcticament, pel que fa al Partit Socialista, que era igual, podem guanyar mig punt per respecte a les del 20 de, de desembre. Per fer aquest viatge, els senyors de Podemos penso que havien de fer un, una reflexió. Quan es va, es va tenir l'oportunitat de, de sumar, no es va fer, i ara es feia amb la intenció de fer veure que es podia, i la veritat és que no Podemos. Bé, a partir d'ara no sé com aniran les negociacions o, o què fa els pactes, nosaltres es mantenim en el nostre guió ferm, no, no canviem, continuarem sent socialistes, fa molt temps que ja ho som de socialdemòcrates, apostarem i seguirem treballant per la reforma constitucional, constitucional, per l'encaix de Catalunya federal amb Espanya i d'aquí no ens mourà ningú. Esquerra Republicana manté els nou diputats i incrementa 27.000 vots respecte als resultats del 20D. Carme Labori ha donat per fet un govern del Partit Popular, tot i que tampoc ha tancat la porta a la repetició d'unes noves eleccions. Respecte a Terrassa, ha destacat que Esquerra s'hagi convertit en la tercera força més votada, desplaçant a Ciutadans. Amb els resultats de Catalunya, la republicana ha destacat que el dret a decidir es torna a imposar per contra d'uns resultats estatals que demostren una Espanya bipartidista. Finalment, Finalment, la Bòria ha donat per liquidada la idea que Espanya pot arribar a canviar i mirar a Catalunya d'una manera diferent a l'actual. I després Espanya, els resultats, o sigui, un partit que, que s'ha demostrat claríssimament que és corrupte, que ha estat confabulant contra Catalunya i a sobre incrementi amb 14 diputats, a mi això no m'agrada. Però, de totes maneres, això ens demostra una cosa que està claríssima, que és que Espanya no té cap mena d'intenció de canviar, ni referèndums, ni federalisme, ni cap mena de relació diferent amb Catalunya. Sumant les forces a Catalunya, el que està clar és que majoritàriament la gent vol que hi hagi un referèndum, els partits independentistes doncs, es mantenen, tenen un suport i, a més a més, el, partit, el tema del dret a decidir està a primera línia aquí a Catalunya, no? a Espanya, no? I Ciutadans passa de la tercera a la quarta força més votada a Terrassa, perd 3.976 vots respecte al 20 de desembre. Tot i la baixada de la participació, les dades de la qual encara han d'analitzar més acuradament, la formació creu que el pacte amb el PSOE l'ha penalitzat en aquesta votació, malgrat tots ciutadans qualifica els suports aconseguits en aquesta ciutat de resultat digne. Pensem que podem defensar un resultat que és digne en aquesta ciutat. Estem per sobre del Partit Popular, estem per sobre de Convergència i Unió i la resta de partits, han, més o menys, han fet la mateixa foto que havíem fet doncs, fa uns mesos. Llavors, el balanç, balanç positiu en el sentit doncs, de que era un, un confrontament electoral molt complicat per a aquesta polarització i pensem que aquest missatge que nosaltres hem elaborat, que, que hem treballat tant a la ciutat com, com també a Catalunya i a la resta d'Espanya de moderació, de pacte, de diàleg, doncs alguna mesura en aquesta polarització s'ha vist perjudicat. No? El Partit Popular és el gran vencedor de les eleccions generals, uns resultats que des de Terrassa es valoren com un no a un govern d'esquerres. Han afegit que Ciutadans ha perdut vots perquè s'ha mostrat com un soci de les esquerres. Respecte a la participació, el PP considera que aquestes eleccions s'han convençut com una segona volta en els on els electors havien de canviar el vot perquè s'havien equivocat. Tot i els bons resultats, els populars no poden governar en solitari i hauran de buscar suports. Per això han apel·lat la responsabilitat del Partit Socialista. encara amb més raó, amb més motiu, ha de governar el Partit Popular. I és que el missatge del ciutadà està claríssim. Ens encantaria que el Partit Socialista fos responsable, entengués el missatge del ciutadà i ens recolzés, com a mínim, a la investidura i que que podrien formar oposició o si no volen governar conjuntament, però com a mínim facilitar que hi hagi un govern, el govern triat. Convergència Democràtica de Catalunya ha mantingut els vuit diputats del Congrés que ja va obtenir al desembre. Des de Terrassa, Montserrat Caupena ha obert la porta a unes noves eleccions en uns mesos si els partits segueixen en la mateixa línia i no arriben a un pacte. A més, ha obert la porta a donar suport a un govern que accepti els punts que plantegen el primer de tots, la convocatòria d'un referèndum sobre l'increment de diputats del Partit Popular que opena ho ha vinculat al descens de Ciutadans que ha titllat de marca blanca del Partit Popular. Finalment, la Convergent ha criticat durament la formació en Comú Podem i la seva confluència amb Podemos. que han guanyat també enganyant-nos, perquè aquesta bandera que ens posaven del referèndum no és veritat, i ells ho saben, i veient aquests resultats ho sabien, i per tant ens han enganyat a molta gent, a molta gent perquè la promesa era farem un referèndum, després era una línia vermella, després no. Per tant, bueno, han arribat on han arribat, si sí, a les forces independentistes haguéssim anat juntes, probablement els haguéssim superat i, per tant, es hagués vist una clara... De fet, que hagués vist Catalunya d'un color diferent. No ha pogut ser. Bueno, continuarem. I l'endemà del 26J, la patronal CECOT demana arribar a acords per formar govern el més aviat possible que garanteixin el camí de la recuperació econòmica. En aquest sentit, la patronal exigeix un paper actiu en les definicions de les noves polítiques econòmiques i empresarials. CECOT destaca que en qualsevol escenari possible, els empresaris continuaran treballant per fer empresa i construir un país més competitiu i cohesionat. Avui han començat els casals d'estiu, que cada any preparen clubs i entitats. També ho han fet els que cada any organitzen l'Ajuntament i diverses entitats de lleure. Aquest any se n'ofereixen 22, amb més de 1.700 places. Com cada any s'ha proposat un tema comú a tots els casals. Aquest estiu és el món al revés, amb el que es pretén treballar la perspectiva de gènere i l'educació emocional. La durada dels casals és variable entre 3 i 5 setmanes. i la rebella de Sant Joan es va tancar a Terrassa sense incidents destacats. Mútua i Hospital van atendre una desena de persones amb ferides lleus. Els bombers van fer unes 48 intervencions per apagar incendis de contenidors i de vegetació. Terrassa tanca una rebella de Sant Joan amb foc, coques i petards fins a altes hores de la matinada. Durant la celebració no hi ha hagut cap ferit de gravetat. Entre Mútua de Terrassa i l'Hospital de Terrassa han atès una desena de persones amb ferides lleus per culpa de les cremades dels petards o del foc. Entre elles, sis eren menors d'edat. A més, hi ha hagut nou positius en els controls del Colèmia que la policia municipal ha fet per la ciutat. També s'han detingut dues persones. La primera al carrer de la Rasa per un presumpte delicte de lesions i la segona és un menor. Aquesta ha estat detinguda a l'Avinguda Jaume I per un presumpte robatori a l'interior d'un vehicle. El mobiliari urbà també ha patit les conseqüències de la rebella de Sant Joan, ja que s'han cremat 17 contenidors d'escombraries i hi ha hagut 3 incendis a zones de Matolls. En total, els bombers han hagut de fer 48 serveis a Terrassa, entre els incendis a contenidors i a la vegetació. El més destacable en aquest sentit ha estat l'incendi d'un vehicle abandonat al carrer Palència, on els bombers han intervingut tot just començada la matinada. La policia municipal apunta que possiblement l'incendi hagi estat provocat. La comarca del Vallès Occidental és on els bombers han hagut de fer més actuacions de tot el país amb 268 serveis segons els mateixos bombers de la Generalitat. Divendres, dia de Sant Joan, va començar la temporada d'estiu a les piscines municipals de Terrassa. Estaran obertes fins al 4 de setembre. Si el temps acompanya, la de Vallparadís rebrà més de 1.000 persones cada dia. Ha començat la calor i la temporada d'estiu de les piscines municipals de Terrassa, una de les millors vies per combatre la pujada de temperatures. Des d'aquest cap de setmana i fins al 4 de setembre, les piscines com la de Vallparadís estaran obertes de dilluns a diumenge entre dos quarts d'onze del matí i dos quarts de vuit del vespre. Un servei que els usuaris valoren positivament, tot i que amb alguna millora d'organització. D'aquí el primer any que vengo. vengo. Hemos cogido el carnet familiar, y el demás tot bé, i la piscina molt bien, todo en general. Bé, en general tot molt bé. El, el pitjor d'aquí és la gent, la gent que no es comporta. En general tothom es comporta bé, però sempre hi ha qui no es comporta i creen algun petit conflicte i tal... I alguna cosa a millorar és el tema de la, de la documentació pels carnets, que ho tenen una mica mal muntat, que es munta molta cua el primer dia que es ve. La de Vallparadís és la piscina municipal amb més capacitat de les que cobren durant la temporada d'estiu al costat de les de Sant Llorenç, la Maurina i les Arenes. Té una capacitat d'entre 1.200 i 1.400 persones que omple cada dia. Els usuaris tenen diferents modalitats d'abonament per gaudir del servei. Hi ha les temporades quinzenals, que permet venir 15 dies i després marxar de vacances o fer el que vulgueu. Hi ha la temporada completa, també amb descomptes, multifamiliars. Hi ha també els familiars normals, els abonaments amb targetes de 10 dies, que els pots fer servir durant tota la temporada. I les de 5, les infantils, que també surten més econòmiques, jubilats, que surt més econòmic. Els menors de 7 anys mai paguen i els de 14, els menors de 14, entre 14 i 18, tenen un preu especial també. De fet, la piscina de Vallparadís va batre un rècord l'any passat amb quasi 73.000 usuaris durant la temporada. La de les Arenes va acollir més de 25.500 usuaris, la de Sant Llorenç poc més de 19.000 i la Maurina més de 13.100. 62 equips de categoria cadet participen a partir de demà a la Yellow Cup, que se celebrarà fins dissabte a les instal·lacions de l'Atlètic. Es tracta de 370 jugadors de tennis procedents de les diferents federacions territorials amb un alt nivell. La cinquena edició del torneig torna a ser campionat d'Espanya per equips. Les promeses del tenis espanyol se citen a partir d'aquest dimarts de Can Sales. Les instal·lacions de l'Atlètic acullen la cinquena edició de la Yellow Cup, que per tercer any consecutiu serà campionat d'Espanya per equips cadets. El torneig fa un salt a nivell quantitatiu i passa dels 54 equips de l'any passat als 62 d'aquesta edició, 31 en categoria masculina i 31 en femenina. En total, 370 jugadors d'entre 15 i 16 anys procedents de les diferents federacions territorials. A la presentació de la competició s'ha tornat a incidir en l'alt nivell dels participants, ja que alguns dels tenistes que han passat en edicions anteriors acaronen el circuit professional. El que està clar que hi ha un nivellàs. Eduard Güell, evidentment, i el, si no m'equivoco, el Nicolás Álvarez, Nicolás Álvarez que són nanos que estan molt posats el, a nivell home de juniors, a nivell mundial són de lo milloret que hi ha. Clar, quan parlem del milloret que hi ha, i millor parlem dels que estan dintre dels 15 millors, els 20 millors del món, és que avui en dia el que és el 20 del món, demà passat pot estar el, el número 1. Jo he vist partits durant aquests anys i el nivell és altíssim, no? Perquè aquests nanos, amb 15 o 16 anys, si tu vols arribar a ser alguna cosa al tennis, ja ho has de demostrar a aquesta edat, no? Aquí hi ha la base del tennis nacional, diria jo. No? Equips que, que, que no són qualsevol equip, és a dir, són equips que han estat classificats amb les seves respectives federacions territorials i que, per tant, venen amb, amb, un nivell de tennis eh, molt gran, molt gran i molt maco i molt atractiu per tots aquells que, que, que som amants del tennis. Aquesta cinquena edició de la Yellow Cup suposa un important esforç organitzatiu, ja que pel volum dels jugadors, els partits es jugaran a les 10 pistes que té l'Atlètic i en quatre del Club Tenis Castellà. Tot i que el torneig no comença fins aquest dimarts, el tret de sortida es donarà aquest vespre amb la tradicional desfilada dels equips i el sopar oficial. Les finals tindran lloc dissabte al matí. L'Atlètic convida els aficionats al tenis i a l'esport en general a que passin per les seves instal·lacions i participar així d'un torneig que un any més s'emmarca dins els actes de festa major de Terrassa. Parlem ara d'Uca i Herba. S'acosten als Jocs de Rio i els seleccionadors estan acabant de tancar la llista definitiva de jugadors que viatjaran al Brasil. 18 terrassencs i terrassenques es mantenen a les llistes de les seleccions espanyoles. València i Alacant seran aquests dies les seus de les dues noves concentracions dels combinats. La masculina disputarà els 6 nacions amb 10 terrassencs a la convocatòria. 8 agarenques formen la llista d'Adrián Luc. La selecció espanyola masculina d'hoquei herba disputa a partir d'aquest dilluns els 6 Nacions de València, torneig d'on sortirà la llista definitiva de jugadors que marxaran als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro. De fet, Fred Soller ja n'ha descartat dos, Ricardo Santana i Quique Castejón, per la qual cosa es mantenen els 10 agarencs en el grup dels 20 jugadors. D'aquests, només en quedaran 18, 16 més dos reserves. L'equip espanyol debutarà amb Nova Zelanda en aquests 6 Nacions, partit que tindrà lloc aquest dilluns al vespre. Dimarts s'enfrontarà amb Argentina dijous amb Irlanda, dissabte contra Alemanya i, finalment, Índia serà el seu últim rival diumenge. Per la seva banda, la selecció espanyola femenina es concentra també a partir d'aquest dilluns, però a Alacant. Fins i vendres, el combinat dirigit per Adrian Locke jugarà quatre partits amb Escòcia. Vuit agranques es mantenen en aquesta convocatòria formada per 22 jugadores, de les quals només 18 disputaran la cita olímpica. Una quinzena de persones queden un dissabte al vespre per anar a veure un concert sense saber qui actuarà ni a on. És el Terrassa Secreta que ha arrencat aquest dissabte amb el cartell de complet. En aquesta ocasió els assistents han gaudit de la música de Jardín de Fàtima. Terrassa Secreta ha revelat el primer dels seus quatre misteris. Una casa del carrer San Isidre ha obert les portes i la terrassa perquè 15 persones privilegiades gaudissin d'una degustació de productes escollits expressament per l'ocasió, entre ells una varietat de vins de la Casa Martol i cerveses artesanes terrassenques de la cerveseria La Mola. Pocs minuts abans de les 10 de la nit ha començat el concert de Jardín de Fàtima, un duo de guitarra espanyola que ha ofert un concert de mitja hora en acústic i molt íntim. Les 15 persones que han estat en aquesta primera trobada del Terrassa Secreta han valorat molt positivament la idea. Bueno, és divertit anar a un espectacle que no saps el que et trobaràs i que et puguin sorprendre tant amb l'espai com amb el que veuràs i bueno, és com una manera d'accedir a l'art d'una manera molt diferent, que m'ha agradat molt i segurament sí que repetiré. M'ha agradat molt l'espai, l'he trobat molt agradable i molt tot molt íntim, no? Que normalment no pots estar en un espai així i la música també molt agradable, molt tranquilla. Realment ha sigut un moment molt màgic, m'ha agradat moltíssim tot l'espectacle. Ha sigut com un una cosa molt diferent a tot el que estàs acostumat de de l'art en si i, i una experiència que recomano a tothom. El proper misteri del Terrassa Secreta serà el 23 de juliol, el següent el 17 de setembre i l'últim el 15 d'octubre. Només queden places lliures pel darrer. De 15 en 15 anem a educar aquesta gent a experimentar amb, amb la cultura. Aneu a un concert de, un concert de música però no sabeu qui ve. Aneu a veure arts escèniques, però no sabeu què passa. Les dues properes trobades acolliran arts escèniques i l'últim tornarà a ser un espai per la música. Això sí, fins al dia del secret no se sabrà res de res. Els alumnes de Teatre Musical del Conservatori de Terrassa han presentat aquest cap de setmana a l'Auditori Municipal Annie de Charles Strauss. La història representada per solistes, cors i orquestra gira al voltant d'un orfenat novaiorquès on una nena, Annie, decideix rebel·lar-se davant dels maltractaments que els nens pateixen per part de la directora. Alhora l'any acabarà passant el Nadal amb un milionari, acció que desencadenarà un conjunt de fets que canviaran la seva vida i la dels seus orfes, i la dels altres orfes, volem dir. Amb imatges d'aquest musical, sota la batuta de Paco Rodríguez i Maria Teresa Ver, ens acomiadem avui. Ja saben que poden seguir l'actualitat en properes edicions dels informatius de Canal Terrassa Vallès, també al terrassadigital.cat i a les, xarxes, a les xarxes socials Facebook i Twitter.